Moisès Brogi, cirurgià eminent i humanista, va començar la seva llarga carrera al servei d'urgències de l'Hospital Clínic. Aquesta història va passar aquí. Estem aquí al carrer Casanovas, a cantonada Provença, davant de la porta del que era el servei d'urgències de l'Hospital Clínic, que va ser un dels primers del país i que el doctor Brogi va inaugurar l'any 35. Aquí Moisés Brogi va estudiar en aquesta facultat des de l'any 27 al 31 i després es va integrar com a intern a la càtedra del Joaquim Trias, el seu mestre, i després el seu sogre. En aquí va aprendre doncs, moltes de les tècniques de tractament de ferits que després li servirien molt durant la guerra. El doctor Brogi, el 19 de juliol, com que era metge també del Guàrdia de Salto, va haver d'estar en els enfrontaments que hi havia per Barcelona i quan van acabar va venir aquí el servei d'urgències que estava ple ja de ferits i que ja contínuament durant tota la guerra es aniria omplint de ferits i de morts. I en aquí treballaven dia i nit. Poc temps després se'n va anar com a cap d'unitat de cirurgia a les brigades internacionals i a les batalles del Jarama. I després va tornar aquí al servei d'urgències i també a l'Hospital Militar de Vallcarca. És a dir, es va passar tota la guerra fent de cirurgià intensivament. Després de la guerra, el meu pare va ser represaliat i el van castigar a no poder exercir un càrrec públic durant 20 anys, amb la qual cosa es va dedicar a la medicina privada, a la cirurgia privada, però tot i així va interessar-se pels nous avenços i va contribuir a presentar-ne alguns a la ciutat de Barcelona importants. Es va convertir en un cirurgià de referència, va operar fins als 80 anys. De fet, el meu pare sempre deia que havia tingut dues etapes en la seva vida fonamentals. L'una era de molt treball com a cirurgià general, i l'altra, després, va ser més de reflexió, més dedicada als seus records, a ponderar-los, a examinar-los. En aquesta segona etapa va aprofitar per reflexionar més sobre la vessant humanística necessària per un bon tracte en el malalt. No només un tractament eficaç, sinó un tracte que fos respectuós, fer costat al malalt. Potser és un dels llegats importants que va deixar. De fet, va viure molts anys, va ser una persona no només respectada, sinó estimada per la ciutadania. Va tenir la Creu Sant Jordi, va ser president de la Real Acadèmia, és a dir, va començar a tenir una sèrie d'honors que no s'esperava i que el van fer molt feliç l'última etapa de la seva vida. Al final va saber compaginar molt bé aquesta vida dedicada als altres i de projecció ciutadana amb una vida familiar cada vegada més plena al costat de la seva dona Angelina i dels seus 7 fills.